Doncs, si us sembla, comencem aquest ple extraordinari urgent. Aquest ple, abans de començar volia dir que la Montse Garriga, regidora d'Esquerra Republicana, ha exposat per motius personals la seva presència i aquest ple és amb un únic punt a l'ordre del dia, que és per acabar de tancar tot el tema del canvi de gestió de l'Escola de Bressol, passar de gestió indirecta que teníem fins ara a gestió directa. I com que avui estem a dia 30, demà dia 31, l'empresa Cavall de Cartró demà ha de donar de baixa tots els treballadors i a dia 1 l'Ajuntament ha de donar d'alta a totes les treballadores de l'Escola Bressol. Doncs passem al primer i únic punt de l'ordre del dia, que és modificació del sistema de gestió de l'Escola Bressol Municipal, Petita Estelada, de Cànoves i Samalús. Aquí portem ja aprovació definitiva. Recordem que vam fer una aprovació inicial, que hi va haver un període d'al·legacions, que Cavall de Cartró ha presentat al·legacions, i ara es resolen les al·legacions i fem l'aprovació definitiva. Per tant, senyora secretària, si vol llegir, no llegirem. Hi ha 6 al·legacions, no llegirem íntegrament totes les al·legacions perquè és bastant llarg. Llegirem l'antecedents i després llegirem els acords. Molt bé, endavant. A veure, els antecedents comença així. El contracte administratiu de concessió de serveis per a la gestió de l'Escola Bressol La Petita Estelada de Cànoves i Samalús es va formalitzar amb l'adjudicatari Cavall de Cartró en data 11 de juliol de 2016 per iniciar el servei l'1 de gener de 2015 per un període de 3 cursos escolars, així com la possibilitat d'acordar 2 pròrrogues, cada una a acordar individualment. En data 31 d'agost de 2021 finalitzava la darrera de les pròrrogues previstes per la documentació contractual que va ordenar la licitació de la concessió de serveis, mentre es duien a terme els tràmits administratius preceptius per a crear els espais de debat, estudi i viabilitat consistents en el canvi de gestió del servei. La pendència d'aquests treballs van ocasionar l'interès de la regidora d'Ensenyament del consistori de formalitzar una pròrroga forçosa de la concessió per un curs escolar més, amb la finalitat de concloure els treballs necessaris que permetin conèixer la viabilitat tècnica, jurídica i econòmica del canvi de modalitat de gestió del servei interessat. Actualment, el contracte es troba en situació de pròrroga forçosa anual fins al 31 d'agost de 2022. La pròrroga forçosa de la prestació del servei respon a la preservació i continuïtat del Servei Municipal d'Escola Bressol Municipal i pretén donar compliment de la voluntat d'estudiar l'eventual assumpció per part de la corporació de la gestió directa i amb mitjans propis. Aquest canvi en el sistema de gestió ha seguit el procediment regulat a l'article 95 i següents del text reforç de règim local aprovat pel Reial Decret Legislatiu 781/1986 de 18 d'abril del text reforç del TRRL, degudament adaptat als articles 159, 160 i 188.5 del Reglament d'Obres, Activitats i Serveis dels Ens Locals de Catalunya, aprovat per decret 179/1995 de 13 de juny del ROAS. En data 26 de maig de 2022, el ple de la corporació va aprovar inicialment el canvi de gestió com a conseqüència del dictamen de la comissió d'estudi creada per acord de ple de data de 30 de setembre de 2021. L'aprovació inicial fou publicada al Butlletí Oficial de la Província de Barcelona de data 2 de juny de 2022, conjuntament amb el tauler d'anuncis de la corporació, atorgant als interessats un termini de 30 dies naturals que finalitzà el 2 de juliol de 2022. En data 1 de juliol de 2022, amb registre d'entrada 2022/2757, la senyora LCG, en representació de la mercantil Serveis Educatius Cavalls de Cartró,
proveïda amb CIF número B635-18045, va interposar escrit d'al·legacions en temps i forma en el qual es recollien una sèrie d'al·legacions respecte a la proposta plenària consistent en l'aprovació inicial del canvi de gestió de l'equipament educatiu municipal, l'escola Bressol, la petita estelada de Cànoves i Samalús. Els fonaments de dret. Article 22, 26, 47, 85.2 i 86 de la Llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local. L'article 55... Aquests articles te'ls pots saltar. Me'ls puc saltar? Vale. Atès a la interposició de les al·legacions anteriorment referides, correspon al ple de la corporació la resolució de les mateixes a l'hora que resulta l'òrgan competent per a la seva aprovació definitiva. Hamburg d'alcalde. Val, no, si cas, no sé si heu pogut llegir les al·legacions? Sí? Sí. Bé, no, perquè si no, doncs, passaríem als acords. Si creieu que les hem de llegir, doncs no hi ha cap problema, les llegim, però són llargues. Sí, si voleu, perquè quedi constància, un resum de... Bueno, no cal llegir-ho, però... És que és difícil fer un resum, és difícil fer un resum de cada al·legació, no? Clar, la primera, per exemple, la primera al·legació, ells exposen que l'actual prestatari, llegeixo el primer paràgraf, pel que fa a la primera al·legació, en síntesi la mercantil, al·legant exposa que és l'actual prestatària del servei d'acord amb la licitació efectuada el 2016 i que es materialitza en l'equació de formalització contractual el dia 11 de juliol del 2016, servei que presta en l'actualitat de conformitat amb la pròrroga forçosa acordada per l'òrgan de contractació que finalitza el 31 d'agost del 2022 i que s'acorda amb l'objectiu d'estudiar si s'escau i efectuar canvi de gestió i reinternalitzar el servei de corporació perquè aquesta fos qui n'assumís la gestió amb mitjans pròpies. Bé, és que una mica totes van en el sentit de que Cavall de Cartró, doncs, el que diu que ella va guanyar al seu dia aquesta concessió i que reclama que es continuï fent gestió indirecta i que sigui ella la que continuï gestionant. Totes van una mica en aquest sentit, les al·legacions. No sé, és que esclar, són... Si voleu les llegim totes, però jo el que crec és que... No, el que passa és que ens posarem a llegir i quan haurem acabat no haurem entès ni la meitat, perquè en altres ocasions es presenten unes al·legacions molt concretes, on hi ha una conclusió d'al·legació, i aquí no hi és. I per això són difícils d'entendre. Per això deia, jo passaria als acords, si els teniu, i ja està. Vale, doncs llegim els acords. Passem als acords. Endavant. Doncs el primer. Aprovar definitivament el canvi en la modalitat de gestió de prestació del servei de neteja viària. Aquí hi ha un error. Sí. Començar a aclarir... aprovar definitivament, no? Sí. Bueno, posa-li... Sí, canvia-li això de la neteja viària. Sí, i no és neteja viària. Servei d'escola Bressol. Aquesta se m'ha passat hasta a mi, perquè no d'això. Sí, és que res, perquè jo havia agafat carrerilla ja i... Per tal de passar d'una gestió indirecta que es venia prestant per l'adjudicatari de la concessió administrativa, Cavall de Cartró, a una gestió directa mitjançant la prestació del servei per personal de la corporació, mitjançant la corresponent subrogació de drets i deures del personal existent, la qual s'haurà de reflectir a la corresponent modificació de la plantilla de personal, així com la relació de llocs de treball del consistori. La segona, desestimar íntegrament les al·legacions presentades per la senyora LCG en representació de la mercantil Serveis Educatius Cavall de Cartró en qualitat d'apoderada, presentades en data 1 de juliol de 2022, registre d'entrada 2022/2757,
en el marc de l'exposició pública de l'expedient de modificació del sistema de gestió del Servei Educatiu Municipal Escola Bressol, la Petita Estelada de Cànoves i Samalús. Tercer, requerir a l'empresa contractista perquè procedeixi a la corresponent baixa de les persones treballadores vinculades al servei d'escola Bressol a Cànoves i Samalús en ocasió de la finalització del termini contractual referit al decret d'alcaldia de pròrroga forçosa de la concessió del servei que finalitza en data 31 d'agost de 2022. Quart, subrogar definitivament per part del consistori i d'acord amb les previsions contingudes a l'article 130.3 de la LCSP amb efectes 1 de setembre de 2022. Cinquè, notificar aquest acord a les persones interessades i efectuar les publicacions que s'escaiguin d'acord amb la normativa d'aplicació, el butlletí oficial de la província de Barcelona, el diari oficial de la Generalitat de Catalunya i el taulell d'anuncis de la corporació als efectes escaients. No obstant, el ple de la corporació acordarà allò que estigui més oportú. Molt bé, gràcies. Bueno, no sé si hi ha alguna pregunta. Bueno, pregunta no. En principi veiem o hem notat que les al·legacions, el que deia el senyor alcalde, era més que res per retenir i per voler seguir en actiu, perquè es seguís subrogant aquest servei. Nosaltres hem estat parlant també amb treballadors i tal, estan també neguitosos perquè clar, el dia s'apropa, la guarderia s'ha d'obrir el dia 1, i estan una mica que sí, que sí, no. Nosaltres en altres plens sobre aquest tema sempre ens havíem abstingut perquè hem vist sempre que ha anat tot com una mica molt de pressa. Molt de pressa en el sentit que no és una cosa que s'hagi estudiat amb més temps i que això potser es podia haver avançat una mica en el temps. Però bueno, ha arribat el dia i ja està, vull dir, seguint la tònica no posarem pals a les rodes, aquesta vegada votarem a favor, perquè la cosa s'agilitzi i vagi. Que encara que ens haguéssim abstingut, suposo que tampoc no... Però vull dir que reconeixem que les al·legacions que han fet, no és que no tinguin fonament, suposo que ells deuen tenir la seva part de raó, però que avui dia ja és un fet i que hem de vetllar també perquè s'obri i que tot estigui correcte. Gràcies, doncs no, per recolzar-ho, ja em val a dir que sí que estem fent un ple avui, però s'ha parlat amb treballadors, està parlat amb la gestoria, està parlat amb Cavall de Cartró, està parlat amb Amissé, que és l'empresa que fa la neteja, perquè subrogui també la personal. Vull dir que ha estat el personal de neteja, vull dir, és que està tot parlat, no és que avui fem un ple aquí i dius, bueno, demà trucarem corrents, que no, res d'això. Està tot ja parlat amb tothom, el que passa que formalment s'ha de fer amb un ple perquè Cavall de Cartró, per donar de baixa als treballadors, per justificar-ho davant de Seguretat Social, ha de presentar un acord de ple. I inclús nosaltres, la gestoria, per donar-los d'alta, també ens demana un acord de ple. Per tant, una mica aquest és el motiu d'aquest ple, però no és perquè no estigui preparat, està preparat. No em referia a això, sinó en l'estudi que es va fer en el mes de maig, que va ser tot com una mica ràpid i de presses. És en això, no, això és un mer formalisme. Vull dir que no és significatiu per això. Molt bé. Doncs, si us sembla, passem a les votacions. Vots a favor de la proposta. Tothom, no? Sí. Majoria. Molt bé, doncs no havent-hi més punts, aixequem la sessió. Ja no sé si tots heu fet vacances, suposo que sí, més o menys, ja s'acaben.